Hola, sóc la Marta Valero, estudiant de segon de batxillerat a l'Institut Pedagògic. Al meu centre, el català és un idioma que es parla freqüentment. Es parla tots els dies. A més, per practicar-ho encara més, fem algunes activitats, com per exemple vídeos, o enregistrem àudios on parlem d'un tema en concret. Per exemple, una vegada vam haver de fer un vídeo en el qual ens presentava a la nostra professora. I una altra vegada vam haver de parlar sobre un tema en concret en un àudio i havíem d'expressar-nos sobre un tema en concret, com per exemple si la televisió ens manipulava o sobre l'actualitat. També fem alguns fòrums on els alumnes hem de debatir sobre un tema en concret, ja sigui de la literatura, de la cultura o de la llengua catalana, en els quals la professora ens fa una pregunta sobre què pensem sobre un tema i nosaltres hem de contestar i també respondre als comentaris d'altres alumnes i així debatre quina és la millor resposta i qui té més raó i qui no. Això ho podem trobar al Moodle, que és la plataforma on la professora ens posa totes les activitats que volem que fem i a part allà és on les corregeix i on podem saber la nota. Aprendre català al meu centre d'aquestes maneres és més divertit que no pas aprendre d'una manera més teòrica en la qual pot arribar a ser més avorrida i en la qual només aprenem i després ho posem tot a l'examen. D'aquesta manera jo crec que pot ser més útil perquè així els coneixements els podem tenir més temps al nostre cervell i podem aplicar aquests coneixements. I per tant, després a activitats com exàmens o fins i tot la selectivitat, els podem aplicar. A part d'aquestes tasques, també celebrem el Sant Jordi. A Sant Jordi fem un concurs en el qual tothom ha de fer una prosa, una poesia, una narrativa o el que sigui sobre un tema determinat. L'any passat, per exemple, va ser sobre Joan Brossa. Aquest tema és triat pel Departament de Català del meu centre. Llavors, el dia de Sant Jordi, el 23 d'abril, es fa una festa en la qual reparteixen els premis a qui hagi fet el millor poema, poesia o narrativa. En conclusió, m'agrada molt la manera en la que en el meu institut aprenem català, ja que gràcies a la meva professora, que és qui elabora totes aquestes tasques, totes aquestes activitats, podem aprendre moltíssim, igual que ho farem d'una manera més teòrica, però fent-ho d'aquesta manera podem tenir aquests coneixements sobre català, sobre la cultura catalana, sobre com escriure textos i tot això d'una manera molt més divertida i dinàmica, com ja he dit abans. I per això m'agrada molt aprendre català al meu centre.